Aquesta cursa és sumant capacitat. Estem reivindicant un circuit inclusiu que comença a Llívia però que seguirà en diferents ciutats, segurament Berga, estem parlant amb Barcelona, estem parlant amb l'Hospitalet, estem parlant amb Sant Boi, que també, com sabeu, és l'epicentre de les persones amb dificultats mentals. Per tant, aquest és l'inici d'un gran projecte, d'un gran camí, on a diferents ciutats hi haurà un espai per tothom, que crec que això ja hauria de ser des de fa anys. ¡Vamos bien, familia! Vosaltres sou sumant capacitat. Molt bé.